Litoturia patrocina l'Oratge. Bon dia. Les tronades d'ahir de vesprada van marcar un abans i un després de l'oratge que hem tingut en Setmana Santa, d'un oratge pràcticament estival, amb temperatures tocant els 30 graus. A l'oratge que anem a tindre esta setmana, un oratge més propi de primavera. Tornem a recuperar la primavera. Podem veure imatges del radar d'ahir de vesprada de l'Agència Estatal de Meteorologia, com les tronades començaven a formar-se en zones de l'interior, afectaven després a mitjan vesprada les zones centrals de València i fins i tot a poqueta nit tocaven punts de litoral. Com sol passar en les tronades, deixen distribució molt irregular de precipitació i també de quantitats. Quantitats, les més importants, al voltant d'aixòs 16 litres per metre quadrat de Cofrents, és 12 de Casas del Río, és 14 de Caudete o d'Utiel, és 12 del Toro a l'interior sud de Castelló i al seu voltant precipitacions entre 2 i 6 litres per metre quadrat. A la ciutat de València apenas van caure 2 litres per metre quadrat. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem este matí la presència de núvols baixos en les zones més pròximes a la costa. Han deixat l'ambient gris, tèrbol. Després del sol, conforme anava calfant, anava desfent-se i en les zones més interiors hem tingut sol des de primera hora del matí i les temperatures, les mínimes, han quedat prou elevades. Les temperatures més baixes han quedat al voltant de 5 graus, que registraven en zones com Vistabella o Ademuz. La resta de temperatures de zones de l'interior entre 7 i els 9 graus, i hi ha fins i tot zones del nord, del centre i del litoral temperatures que no han baixat en tota la nit des 10, 12, fins i tot 15 graus de Vinaròs, de Castelló, de València, de Gandia, de Calp o de Torrevieja, una nit prou calorosa. Este matí començàvem el dia amb presència de núvols baixos en zones del litoral. Després han anat trencant-se, però no han sigut núvols que s'hagin desfet en tot el dia. També podem veure aquesta imatge de Benidorm amb presència de núvols baixos, ambient boirós. En canvi, en les zones més centrals, en les zones més interiors, lluís el sol des de primera hora del matí a l'espera de que pugui passar al llarg d'esta vesprada amb la formació de nou de núvols de tempesta en zones de muntanya. De fet, avui apenas hem tingut presència d'alguns núvols en zones del litoral. A partir de migdia començaran a créixer núvols d'evolució en zones de muntanya i esta vesprada podrà passar més o menys el que va passar ahir de vesprada, que creixeran amb energia núvols d'evolució que descarregaran ruixats i tronades, especialment en les zones més interiors de Castelló i València. Atenció a la pedra, perquè són tronades que poden portar pedra ametlles, i a partir de la vesprada podran tocar zones del centre i fins i tot a poqueta nit del litoral, més probables a la meitat nord de València i a Castelló. A la resta, alternança de núvols i clars i temperatures sense canvis. Demà comencem el dia amb el cel més carregat de núvols, especialment en la meitat nord de la comunitat, on podem tindre ruixats i fins i tot alguna tronada. Temperatures mínimes més altes, però temperatures màximes més baixes. I de vesprada quedarà alternança de núvols i clars al cel de tota la comunitat, sense descartar algun ruixat de caràcter dèbil. Les temperatures tendran a baixar de forma notable, especialment les màximes, les més altes al voltant de 20-21 graus en les zones del litoral del sud de la comunitat, 18, com a molt de 9 graus en zones del litoral de València i de Castelló. Temperatures també per davall dels 20 graus a les comarques més centrals i en punts de l'interior temperatures entre els 10 i els 14 graus. Sembla que durant tota la setmana anem a parlar d'oratge variable, més bé fresquet. Dijous, presència de núvols, en algun moment el cel prou ennuvolat, vents fluixos de xaloc de llevant cap al sud, i tant divendres com dissabte el vent continuarà bufant de llevant, aportant humitat i núvols, especialment a les zones més costaneres i a les comarques més centrals, que tant divendres com dissabte poden deixar algun ruixat de caràcter dèbil. Sembla que dissabte escamparia a partir de migdia. Litoturia ha patrocinado l'Oratge.